Estem a l'horta de Can Joanals, al Pla d'Eroles, al ben bé centre de la vall d'Aro, aquí al costat de Platja d'Aro. És un oasis vegetal que fa molt de goig de passejar. Fixeu-vos quines tomaqueres tan maques. Aquí durant tot l'any comprem diverses verdures. Comprem peperots, carbassons, albergínies, bledes, enciams, tota mena de coses. Però el que més ens agrada són els tomàquets que fan de totes les varietats. Rosses, del peperot, rosats, bombeta, tota mena de tomàquets per fer qualsevol mena de plat en qualsevol mena de l'estiu. Fantàstics! Des d'aquesta fantàstica rambla de tomates us presento el plat que farem ara. En aquestes alçades de l'estiu ja hem menjat tota mena d'amanides. Hem menjat els tomàquets amb anxoves, amb formatge, amb mozzarella, amb tonyina, amb ventresca de tonyina. Hem fet 50.000 amanides i també hem fet gazpacho, salmorejo i tota mena de cremes fredes. I com que encara tenim molts tomàquets, estan boníssims i ens agraden tant, avui us presentaré un altre tipus de recepta. Una crema diferent, com si fos una vichyssoise de tomàquet. I ho farem amb aquests tomàquets tan fantàstics que tenim aquí. O per exemple, amb aquest tomàquet, mireu quin tomàquet tan bonic. Doncs en aquest. Ja estem a la cuina amb els tomàquets de Can Joanals. El primer que farem serà preparar el sofregit. Agafem una cabeça d'alls, li donem un bon poll de puny i separem 5 o 6 grils d'all. Depèn de la mida com ens agradi una mica. 5 o 6 en farem prou. Aquests. I ara els pelarem. Igual, els aixafem una mica per facilitar el tema i els anirem pelant un a un. Ja ens va bé que quedin així aixafats perquè els farem servir tal qual. Mireu que ràpid. Així ja els tenim. Vinga. Ara fem un porro. Amb un porro farem prou. Ja el tenim net, el tallem i el farem també a trossos, com una bressa. Així, tallat. Un parell de cebes de figueres petites o un de gran, la que tingueu. Un raig d'oli a la cassola. És una recepta molt fàcil aquesta. Sofregim primer una mica els alls que hem aixafat, tal qual, no cal que els trinxeu, perquè tot això llavors irà passat per una batedora i passat per un colador. Per tant, aixafat sí, perquè així es deixen anar molt més al seu gust. Un cop que comencen a daurar, afegim les verdures que hem tallat. Ara sofregirem a poc. Ens interessa punxar les verdures, no fregir-les. Vinga, mentre hem pelat una patata, la tallem també a trossos. La vichyssoise és una crema que porta porros i patates, bàsicament. Afegim algun raig d'aigua perquè no es torri la ceba. Vinga, les tomàquets les netegem, li triem els pèndols i les tallem a trossos, veieu? La ceba i el porro ja està ben punxadet. Afegim les patates que hem tallat, remenem una miqueta perquè agafi tot el sabor de l'oli de la cassola i ara és el moment d'afegir les tomàquets que hem tallat. Tal qual, les afegim, les tomem totes, remenem una mica i afegirem l'aigua. Aproximadament 1 litre d'aigua per 4 persones. No cal passar-se amb l'aigua, si no ens quedaria una sopa o una crema massa líquida, que arribi apenes a cobrir. D'acord? Remenem una mica tot. Així. Un pèl de sal. Tapem la cassola i deixem bullir a poc uns 45 minuts. Això ja ho tindrem. Hem a mirar com està, veieu, s'ha evaporat l'aigua, la tomata és cuita, les patates són cuites, ja fa un aspecte de qui sap. Cap a la batedora, jo tinc la Thermomix, no puc viure sense la Thermomix. Vosaltres feu-ho amb la batidora que tingueu, d'acord? Tritureu. L'avantatge de la Thermomix és que no cal passar per un xino perquè queda molt fi. A mig triturar tenim que tastar de sal perquè sapiguer si està bé o no està bé. Veiem, falta una miqueta. Un pèl de sal. Vinga, acabem de triturar, ho posem en un bol, el filmem perquè no agafi sabors i ho guardarem a la nevera preferiblement tota la nit.
Uns minuts abans d'emplatar per servir, agafem els tomàquets cherry que havien reservat, de Can Jonals també, cirerols del Tigre, salpebrem, un bon raig d'oli d'oliva, que sigui bo, això sempre és important, i més amb una crema freda, unes fulles d'alfàbrega, jo tinc en aquesta que vaig comprar, la tinc ara quan acabi amb ella, la posaré al jardí, que n'hi hagi alfàbrega. També podeu posar orègan si us agrada, l'alfàbrega i la tomàquet és ideal. Vinga, remenem tot bé, que la tomata s'emmoreixi amb l'oli, la sal, el pebre i l'alfàbrega, i això ho farem servir per decorar després. Ara farem una bona torrada de pa de pagès. Millor si té un parell de dies. Vinga, la torradora, o al forn, el que tingueu. La qüestió és que quedi ben torradet. No sec, que quedi torrat, però no sec. El fregarem amb una mica d'all. Aquest pas és opcional. A mi la torrada amb una mica d'all la trobo que és una cosa fantàstica i ho faig tot sovint. Vinga, ben frotat, per tots costats. I ara que li falta un bon raig d'oli. Oli que no falti. La tallem a trossets i això serà el nostre topping juntament amb els tomàquets cirerols del Tigre de Can Jonals, que són deliciosos. Ja m'ho sabreu dir quan aneu. Recordeu, a la Vall d'Aro, Los Heroles, Can Jonals, agricultura biodinàmica. Aneu a comprar verdures a l'estiu, a l'hivern, les melmelades de la glòria, tot fantàstic. Vinga, ara ja podem emplatar amb un plafond o un bol o allà on ens agradi més, que sigui ben bonic, És important cada vegada més els recipients allà on te posem el menjar. Allò que diuen que entri per la vista abans que per la boca. Aquest bol és maquíssim, l'he comprat aquest dematí, m'agrada molt. Vinga, els tomàquets que tenim amarats amb l'oli, amanits o marinats, digueu-li com vulgueu, aprofiteu perquè us caigui també alguna fulla d'aquestes de la fàbrica, una mica de l'oli, tot això farà bo i farà bonic. El contrast entre la crema cuita i la tomata cruda és fantàstica, ja ho trobareu. Ara afegim el pa torrat amb l'all, que acaba de fer aquest topping crocant, fresc i saborosíssim. I ja estarà. Posem 4 fulles més per decorar i ja ho tenim.